Visca! El llop ha fugit! Visca! Un espectacle que va sobre les tres pors infantils més habituals amb els nens, que són la por a la foscor, la por a la soledat i la por als gossos, els animals en general. Nosaltres ho hem centralitzat amb la por als gossos i cada un dels porquets té una d'aquestes pors, no? Llavors també en el conte hi ha el llop, però això és una por objectiva, el llop es menja els porquets. Moltes vegades ens han dit pares o mestres així que, ostres, que els hi va superbé l'espectacle, no? Perquè la idea és aquesta, que els nens s'identifiquin amb els personatges, no? I veuen que bufant marxa la por, no? Doncs si podem donar un cop de mà, el que passa que això a vegades és difícil, no? Veure aquesta por, enfrontar, vull dir, no marxa sol, a vegades és immaduresa, ens diuen, no? Que tenim nostra, però a vegades és plantar-li cara a la por, no? I bueno, això és el que intentem ajudar, no? Els nens crec que realment s'identifiquen molt amb els porquets, no? I això està bé. Bé, les pors infantils és un problema que existeix i que a vegades costa molt, costa mesos o costa anys, no?, de superar aquestes pors, no? I teníem ganes de parlar d'aquest tema i sense treure'n importància, no? Vull dir, nosaltres aquí a l'escenari podem treure una vareta màgica i s'ha acabat la por, i no, el que teníem ganes era d'explicar, vull dir, de tractar aquest tema de les pors amb respecte, no? És a dir, clar, la major part de les músiques són animades, vull dir, clar, com penses en un espectacle, penses que l'has de defensar dia a dia, llavors si pots facilitar-te una mica la feina posant una cosa que vagi bé, que enganxi, que camini, sempre és millor que no pas fer música contemporània, no? Que seria més difícil d'entendre, no? Vull dir que mirem sempre d'enquans al màxim, també facilitant-nos una mica, no? És dia a dia, la reacció és bona, no? La música agrada a tothom. No pots dir, no tinguis por a aquesta tonteria, no? Perquè no és una tonteria per aquella persona, no? I si no la supera, a vegades això, adults amb un esforç que et dificulten la vida, no? Vull dir que és allò, atravessar. De sobte la boira